Els habitatges d'ús turístic que hi ha registrats a Vilanova s'han ocupat aquest estiu en un 89%. Això representa un augment del 30% respecte a les dades de l'any passat. Malgrat que aquest tipus de turisme ha generat aquest estiu multitud de queixes a moltes destinacions, a la capital del Garraf les incidències han estat pràcticament nul·les. Les dades globals indiquen que Vilanova ha rebut aquest estiu un 7% més de turistes que l'estiu passat. Malgrat això, el sector de la restauració diu que la facturació ha estat per sota del previst, perquè els visitants han gastat menys. Què tal com està en un balanç turístic que Vilanova fa a les acaballes de l'estiu i alguns aspectes que se'n deriven, com el dels habitatges d'ús turístic, que de seguida analitzarem. Ho farem al Blau Notícies en un dimecres, on també mirarem, per exemple, cap al futur digital de la ciutat. Vilanova s'adhereix a l'agenda digital dels municipis de Catalunya amb la idea de modernitzar l'administració local i fer-la més digital. Formar part d'aquesta agenda ha de permetre millorar la qualitat dels serveis públics i l'eficiència dels serveis municipals mitjançant la digitalització. També augmentar la transparència i la participació ciutadana. L'agenda s'emmarca en l'estratègia del municipi digital impulsada pel Consorci LocalRed. Sant Pere de Ribes, amb 5.600 persones que tenen més de 65 anys, vol oferir noves estratègies per afavorir l'envelliment actiu al municipi. El de la gent gran és un col·lectiu cada vegada més ampli i plural i amb necessitats diferents, al que l'Ajuntament li retrà homenatge durant tot el proper mes d'octubre. Ho farà amb la 20ena d'activitats que donaran forma al mes de les persones grans de la població, amb el pretext de la commemoració del Dia Internacional de la Gent Gran, l'1 d'octubre. I també coneixerem l'Hortènsia Roset, una vilanovina nascuda a Arbeca, a Lleida, ara fa 105 anys. Si ve a arribar al 100, és ja una fita, aquesta vilanovina recorda amb detall moments del seu segle i escaig de vida. Amb ella repassarem avui la seva infantesa i joventut, la guerra i els consells de vida amb què es queda. És una de les persones de més edat del Garraf i amb ella hem volgut conversar una estona. I en el vessant esportiu, el Sail Team Barcelona, l'equip juvenil que s'ha entrenat durant aquests darrers mesos a Sitges, on va instal·lar-hi la seva base d'operacions, està preparat per debutar avui a la Copa Amèrica per a joves. Amb el simulador com a element indispensable per poder-se preparar, l'equip ja ha pogut aplicar tot el que han entrenat a Sitges a la C40, l'embarcació amb la que ara es faran a la mar. Hem fet seguiment dels entrenaments de l'equip i avui debuten a la competició. Vilanova i la Geltrú ha registrat un augment del 7% del nombre de turistes que aquest estiu han triat la capital del Garraf com a destinació de les seves vacances. El perfil del visitant és principalment familiar i majoritàriament prové d'altres comarques catalanes. Els càmpings de la ciutat amb més de 6.000 places disponibles són els establiments que més turistes acullen. Vilanova i la Geltrú té un total de 432 habitatges d'ús turístic registrats i aquest estiu l'ocupació en aquest tipus d'establiments ha arribat fins al 89%. Això vol dir que ha crescut un 28% respecte a les dades de l'any passat. La dels pisos turístics és una tendència a l'alça que en molts destins turístics ha tingut un impacte molt negatiu. A Vilanova i la Geltrú, en canvi, hi ha dos factors que han permès contenir aquesta negativitat. Per un cantó, el perfil del turista és principalment familiar, una condició que el fa menys problemàtic que altres perfils. L'altre factor important és que Vilanova va aprovar el 2021 un pla especial que regula les llicències d'aquest sector. Un pla que fixa i delimita el nombre màxim de llicències als barris de la ciutat. Aquesta mesura ha aturat l'atorgament de llicències al llarg de tot el front marítim de Vilanova i la Geltrú, ja que Ribarroges, el passeig marítim, el racó de Santa Llúcia es consideren zones exaurides. L'Ajuntament creu que aquests factors han estat clau perquè no hi hagi pràcticament queixes. Sí que hi ha aquest efecte no contaminador, de que potser el que està passant a altres territoris com Menorca, Mallorca, que ho hem vist per la televisió aquests dies. A la nostra ciutat, a Vilanova, hem tingut
tres queixes en tot l'estiu amb algun tema d'habitatge d'ús turístic, però no era per soroll ni res, sinó una mica saber si realment eren habitatges legalitzats, que en aquest cas ho eren tots tres. Val? Però sí que estem, Vilanova, crec que tenim, estem treballant bé, estem treballant en aquest equilibri, no?, entre els residents de les nostres ciutadans que vivim a Vilanova i a les persones que ens venen a visitar a l'estiu. Recollint les dades a tots els establiments turístics, l'ocupació a la capital del Garraf ha estat del 85%, augmentant 7 punts respecte a la registrada l'estiu passat. La contractació de serveis nàutics ha crescut un 16% respecte a l'any passat, però en canvi ha baixat la facturació en el sector de la restauració. L'Oficina de Turisme de Vilanova ha rebut aquest estiu més de 4.000 consultes i gràcies a això es pot fer un perfil del visitant. Turisme familiar és encara el major nombre de persones que venen a passar doncs, l'estiu o venen aquí a Vilanova. Aquest turisme doncs, de família i en segon lloc també destacar que persones soles doncs, que poden venir a passar doncs, a l'estiu aquí a la nostra ciutat. És un visitant nacional, val? I sobretot de Catalunya, val? I per comarques ja tenim una gran provinència del que és barcelonès, Baix Llobregat, que venen a la nostra ciutat. Turisme estranger en continuem tenint, sobretot el francès, val? Ens ensenyaríem aquí. Un cop tancada la temporada ja es comença a preparar la propera. Aquest mes començaran les obres de substitució d'aquests paviments de fusta del Passeig del Carme. Una actuació que renovarà 498 metres quadrats de les tarimes de fusta, actualment malmeses, per un nou paviment de formigó. Aquesta primera actuació forma part d'un projecte de major abast que s'ha batejat amb el nom de Vilanova Cromàtica Verd, Blau i Taronja, un pla que ha de facilitar la transició en l'oferta turística de la ciutat i que compta amb el finançament dels fons Next Generation per la seva execució. Entre algunes de les actuacions previstes, la millora i renovació del parc de Riba-roges, la millora dels espais naturalitzats de l'entorn, l'ampliació de l'actual oficina de turisme, la creació de nous refugis climàtics o l'adequació de les àrees de jocs infantils. Malgrat aquestes bones dades de la temporada turística a Vilanova, amb un repunt pel que fa a allotjaments, el sector de la restauració modera aquestes xifres. Si bé parlen també de bona temporada, argumenten que la facturació ha baixat un 15%, ja que bona part del client de proximitat mira d'ajustar despeses a l'hora de consumir. Cal afegir també la problemàtica de l'augment de preus que també afecta els restauradors. Els locals de restauració parlen d'un 15% menys de facturació respecte a l'any anterior, segons el Gremi d'Hostaleria de Vilanova. Hi ha hagut menys afluència de gent a bars i restaurants i també han fet menys despesa. És a grans trets el balanç dels mesos d'estiu, però tot i aquesta contenció, la temporada es valora com a positiva. En restauració i oci nocturn doncs, ha baixat una miqueteta. Estem parlant d'un 15% respecte a anys anteriors. Clar, això és d'afluència de gent. Per altra banda, hi ha la facturació. Clar, la facturació entre que la gent s'ha contingut una mica a nivell de restauració, sobretot, i d'oci nocturn, i que el preu dels aliments doncs, ha pujat, doncs, ha fet que la facturació doncs, no sigui la que realment esperàvem, l'òptima. No? Però, bé, en resum, ha estat un estiu doncs, agradable i bé. La facturació ha baixat perquè la gent s'ha contingut en la despesa, sovint compartint plats o retallant comandes. I això, agreujat a l'augment de costos dels productes, deixa menys marge de benefici als restauradors. El Gremi d'Hostaleria confia en que la temporada s'allargui si el temps acompanya, de manera que el balanç de temporada no depengui només dels mesos de juliol i agost. Però tenen clar també que la manca de personal qualificat que vulgui treballar a la restauració és un problema generalitzat en el sector i difícil de resoldre. La manca de personal professional doncs és general. Vull dir, quan totes les comarques ens diuen el mateix, tots els altres gremis, i per tant no és un problema fàcil de resoldre amb un plis-plas. Vull dir, per tant, estem en contacte doncs, amb les escoles d'hostaleria, la de Sitges, evidentment, també ara la de Castelldefels, i bueno, també ells tenen problemes d'alumnat. Vull dir, no és fàcil. El que sí que hi ha és bastant alumnat forani i que aleshores doncs, hi ha problemes amb la llengua. I per tant, per atendre el públic, doncs, tampoc no és el personal més adient. No?
El client de proximitat és el que més ha contingut la despesa a l'hora de consumir en bars i restaurants, mentre que el client francès i anglès, asseguren, no mira tant la factura. Els preus, però, afirmen des del Gremi d'Hostaleria a Vilanova, no es poden ajustar més en la conjuntura actual. I encara Vilanova i la Geltrú, la ciutat, s'ha adherit a l'agenda digital dels municipis de Catalunya. El ple d'aquesta setmana ha validat aquesta adhesió, aprovada per unanimitat, que té per objectiu articular la transformació digital dels pobles i ciutats del territori i optimitzar els serveis i l'eficiència en la gestió dels recursos públics. L'adhesió de Vilanova a l'agenda digital dels municipis de Catalunya ha de permetre modernitzar l'administració local i fer-la més digital, més oberta i més intel·ligent i inclusiva. Es tracta d'un pla estratègic que ha de guiar la transformació digital dels municipis i que també ha d'empoderar la ciutadania amb formació digital i a les empreses locals a apostar per aquesta línia. L'agenda s'emmarca en l'estratègia del municipi digital impulsada pel LocalRed, un consorci que té l'objectiu d'acompanyar els ajuntaments en aquesta transformació digital. Formar part d'aquesta agenda ha de permetre millorar la qualitat dels serveis públics i l'eficiència dels serveis municipals mitjançant la digitalització, així com augmentar la transparència i també la participació ciutadana. També es busca fomentar la cooperació entre administracions locals amb un model de governança de dades comú i garantir la ciberseguretat. L'agenda digital dels municipis de Catalunya va en sintonia també amb un pla d'actuació municipal 2023-2027 i que és un dels eixos que pretén avançar cap a una administració més transparent, propera, eficient, oberta i responsable. Amb l'agenda, el nostre municipi estarà preparat per afrontar reptes tecnològics de futur i aprofitar les oportunitats que ofereixen noves tecnologies com la 5G o la intel·ligència artificial, que són claus pel desenvolupament econòmic i social. L'adopció de l'agenda permetrà millorar la qualitat i l'eficiència dels serveis municipals mitjançant la digitalització, la qual cosa tradueix en un millor servei pels ciutadans i una gestió més àgil i eficient. I dos treballadors municipals de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú s'han trobat amb l'extinció del seu contracte laboral després d'obtenir una situació d'incapacitat total. Un d'ells és un treballador de Canal Blau de l'empresa municipal ICBSAM. L'altra afectada és una treballadora de la unitat de serveis municipals. En tots dos casos, els contractes es van extingir el mes de juliol en una situació que no s'havia donat en cap treballador municipal a Vilanova gràcies a un article del conveni col·lectiu de l'Ajuntament que des del 2007 aplica el compromís de contractar-los novament per desenvolupar treballs de segona activitat adaptats a la seva situació d'invalidesa permanent, ja sigui total o parcial. Ara, però, en el que s'explica, segons Recursos Humans, per un canvi de criteri dels serveis jurídics de secretaria, no seria legal, asseguren, dur a terme aquest punt del conveni. Aquests dos treballadors, l'Institut Nacional de la Seguretat Social els va reconèixer el mes de maig la incapacitat permanent en grau total, concedint-los una pensió corresponent al 55% i al 75% de la base reguladora. Però, contràriament al que fixaria el conveni, el seu contracte ha quedat extingit, sense la possibilitat d'adaptar-los al lloc de feina ni complementar les seves bases reguladores fins al 100% del sou, tal com s'ha fet fins ara amb el personal que s'havia trobat en aquesta situació. Sindicats han denunciat que l'informe jurídic que avala aquesta decisió no va estar llest fins aquest dilluns, a poques hores de la celebració del ple municipal, un tema que es va tractar en sessió plenària a través d'una pregunta del grup de Transformem. Una decisió que els representants dels treballadors consideren que pot establir un greu precedent davant una situació en què podria trobar-se qualsevol dels més de 1.000 empleats públics de l'Ajuntament de Vilanova. També destaquen la recent sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del 18 de gener d'aquest any que prohibeix l'acomiadament de treballadors amb discapacitat sobrevinguda sense intentar adaptar el seu lloc de treball i obliga els estats membres a adaptar les seves normatives laborals. Amb el recent informe, les parts reprendran ara les converses per determinar quin ha de ser el futur laboral d'aquests treballadors a l'Ajuntament de Vilanova i s'obre la possibilitat de poder reconduir la seva situació. L'Ajuntament no ha despedido a nadie. L'únic que ha hecho es coger aplicar la ley. El 11 de marzo de 2021 se emitió un informe jurídico en el que ya se exponía que la incapacidad permanente total supone la jubilación para los funcionarios
y la extinción del contrato para los laborables. Ahora ya tenemos el informe y con este informe pues, actuaremos con las medidas que nos indica el mismo. Ahora nos abren al abanico de la sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea y además la modificación del proyecto de ley en el Parlamento Español. Déu-vos en guard, qualsevol persona pot tenir una situació d'aquest tipus i és inadmissible que es pugui quedar al carrer sense ni tan sols una trucada, no? Ni un acompanyament doncs, per part de l'administració. En aquest cas, no s'ha acomiadat a ningú, no? Home, si jo rebo una carta i em confirmen la baixa definitiva d'empresa i em cessen la relació laboral amb l'Ajuntament, amb el corresponent extinció del meu contracte, doncs jo entenc que això no és ni un ascens ni un convit a un casament. I canviem de qüestió. L'1 d'octubre es commemora el Dia Internacional de la Gent Gran, una cita anual en què entitats i ajuntaments plantegen propostes de tota mena dedicades a un col·lectiu cada vegada més ampli i amb més necessitats i més interessos. Una pluralitat que Sant Pere de Ribes ha volgut recollir en la programació que ha dissenyat per commemorar el mes de les persones grans amb actes pràcticament cada dia a l'octubre. A Sant Pere de Ribes hi viuen ara mateix 5.600 persones que tenen més de 65 anys i podeu oferir un envelliment actiu és un dels seus objectius. Sant Pere de Ribes vol donar noves eines a la gent gran del municipi perquè pugui envellir de manera activa. Aquesta és una de les seves línies estratègiques dins les seves polítiques de gent gran. La població és cada vegada més longeva i més diversa, i per això dins aquesta franja d'edat les necessitats i les demandes també són diverses. La de l'envelliment actiu és una d'aquestes demandes. I en aquest context, el proper 1 d'octubre se celebra el Dia Internacional de la Gent Gran i Sant Pere de Ribes dedicarà tot el mes d'octubre a activitats adreçades a ella. En total són 22 activitats que al llarg del mes d'octubre s'aniran succeint, amb una programació que inclou espectacles, tallers i cinefòrums. L'Ajuntament ha volgut donar un nou impuls a aquesta cita amb algunes novetats. Per exemple, un acte de reconeixement a les persones que han complert 90 anys, a més de la festa de cloenda que preveu pugui reunir més de 400 persones. Una activitat que busca dinamitzar la gent gran del municipi. Quan pensem en les persones grans, pensem en un col·lectiu, i no és cert. Les persones grans no és cap col·lectiu, és com la societat molt diversa. Tenim gent que, per la seva situació personal, necessita cures, i per això tenim tot el projecte de municipi curador, però, per una altra banda, tenim gent molt activa que participa en associacions, que participa fent activitats esportives, que els veiem tot el dia cap a dalt, cap a baix. En aquest moment, no, en el qual l'envelliment actiu i saludable és una línia estratègica també del nostre municipi, volem dir que tenim col·lectius de persones grans que justament tenen moltes ganes de fer moltíssimes activitats. El mes de les persones grans que viurà Sant Pere de Ribes aquest octubre preveu activitats per a pràcticament cada dia. El govern en ribetà vol que el municipi treballi per a l'envelliment actiu i a la vegada que sigui també un municipi cuidador. En aquesta línia, preveu poder reunir-se aviat amb els nous responsables del Departament de Drets Socials de la Generalitat per accelerar la posada en marxa del Centre de Dia de les Roquetes. I en el marc d'aquest reconeixement a la bellesa, avui ens volem aturar per conversar de forma pausada amb Hortènsia Roset. És vilanovina des de fa dècades, malgrat que va néixer a Arbeca. Té 105 anys i és una de les persones de més edat del Garraf. Si bé arribar als 100 anys és ja una fita, aquesta vilanovina recorda amb detall moments del seu segle i escaig de vida. Amb ella repassem avui la seva infantesa i joventut, la guerra o els consells de vida amb què es queda. Treballar molt, perquè com que era la gran de la casa, el meu pare era barber, a mi em va fer anar baix a la barberia, també aprendre de fer barber, teníem terra, eren pagesos, i la meva vida ha estat treballar tota la vida. Són records de vida de l'Hortènsia. Ara té 105 anys. Va néixer el 22 de març de 1919 a Arbeca, on hi va passar la infància i joventut, com ella diu, treballant molt. Era la gran de 6 germans, fins que va esclatar la Guerra Civil, que va marcar tota una generació i que, en el seu cas, als 17 anys, la va fer fugir i estar exiliada a França durant uns mesos, fins que, amb moltes dificultats, va poder tornar. Civils, capellans, per què han matat tanta gent? Per què? Per què he fet patir la gent d'aquesta manera? I el meu pare, esclar, va ser 3 anys i mig a la presó i no havia fet res amb el meu pare, perquè era una gran persona, el meu pare.
una gran persona. L'Hortènsia ha tingut 6 fills. Tots l'acompanyen, excepte una petita que va perdre els pocs mesos de vida. També diu ha tingut un matrimoni feliç de gairebé mig segle, fins que ell va morir fa ja 35 anys. Però quan em vaig casar, vaig ser la dona més feliç de la Terra, perquè vam ser 48, 49 anys, faltava un any que vam tenir l'accident per fer els 50 anys de matrimoni. Mai en la vida ens vam discutir per res, mai en la vida. Ara es distreu encara cosint o llegint. Diu que encara té bona memòria i, si se li pregunta, té clar un consell pels joves. Sempre es dic, els pares tenim una obligació, mentre són fills petits, d'educar-los, no? Però quan tenen els seus anys, que han fet 18 anys, ja són amos de les seves coses. I els pares no hauríem d'obligar mai els fills a fer el que nosaltres volem. És la seva vida, llavors. Han de fer la seva vida, el que ells volen fer. 15 nets i 25 besnets és el llegat extens de descendents que deixa aquesta vilanovina que va arribar a la capital del Garraf a finals dels anys 50, on ha viscut i ha vist créixer la família i on assegura s'ha pogut sentir orgullosa de la seva vida. No sé si al món una persona es va a la vida com jo. He estat tan orgullosa de mi mateixa, del meu que he tingut, dels meus fills, sempre al seu costat. Ens emportava, anàvem a jugar, jugava ell per allà, jo als seus costats. I avui, abans del Blau Esports, fem també una prèvia esportiva. Parlem de la Copa Amèrica, que ara fa un any va tenir el seu pas per Vilanova i la Geltrú, que va deixar un cert impacte a la comarca. Un d'ells, la instal·lació de la base d'operacions de l'equip juvenil i femení a Sitges per entrenar-se per la competició de Barcelona. Aquests darrers dies, la competició oficial ha centrat totes les mirades a la capital catalana, però des d'ahir va donar el tret de sortida a la Unicredit Youth America's Cup, la regata formada per joves promeses del món de la vela. Avui farà el seu debut el Sail Team Barcelona, l'equip que s'ha entrenat a Sitges, que durant l'any hem anat seguint. El Sail Team Barcelona, l'equip juvenil que s'ha entrenat durant els darrers mesos a Sitges, on va instal·lar la seva base d'operacions, comença avui el seu debut oficial a la Copa Amèrica de Barcelona en la seva versió competitiva per a joves. Aquest equip ha pogut entrenar-se gràcies al simulador que han tingut instal·lat al Port d'Aiguadols de Sitges i ara, en aquestes últimes setmanes, ja han pogut portar a la pràctica tot l'après, aplicant-lo en la C40 amb el que avui arranca en la competició. Por suerte nosotros tenemos el simulador, que es la herramienta mejor que tenemos. Es un simulador que da la organización, el de la C40, que es un simulador igual para todos y la verdad que es una herramienta súper realista que se parece un montón al barco y es súper útil para coordinarnos entre los cuatro regatistas y ver cómo se mueve el barco y cómo podemos distribuirnos los roles dentro de ese barco. Ahora estamos aprendiendo a cuánto de verdad es el simulador y cuánto no, y comparándolo con la realidad, pero por ahora la verdad que todo lo que el simulador nos indicaba es cierto y es confiar más en la electrónica y menos en que es un barco, porque por ahora no hemos encontrado el límite más allá que no nos lo hubiese dicho el simulador. Dels regatistes seleccionats per preparar-se, finalment Martin Wittner i Konrad Konitzer són els patrons de l'embarcació, mentre que Jaime Framis i Antonio Torrado ocupen la posició de trimmers d'aquest Sail Team Barcelona. Les condicions del debut es preveuen de fort vent i un foronatge que posaran a prova els regatistes locals. Tenemos un parte de viento un poco complicado porque dan unas olas muy grandes de 1,5 metros y eso es lo que más complica este barco para navegar. Ya que vamos volando, de repente si encuentras un agujero entre dos olas, puedes salirte de los foils del agua y eso es un golpe grande porque te caes directamente al agua y el barco no lo soporta. Entonces estamos un poco a la espera a ver de cómo va evolucionando el parte meteorológico para ver si podemos navegar o se atrasará nuestro debut. L'equip femení, que també s'ha preparat al Port de Sitges, farà el seu debut a la competició el proper 28 de setembre. En la competició juvenil participen els 6 equips amb representació a la Copa Amèrica Oficial, més 6 altres equips que formen part del grup B de la competició. Malgrat les diferències en la preparació que hagin pogut tenir, el Sail Team Barcelona espera fer un bon paper en la regata i alhora que signifiqui un primer pas per poder arribar a formar part algun dia de la Copa Amèrica Oficial. Cada hora en el agua es oro y los equipos SAC han tenido la ayuda de los equipos grandes, han tenido cientos de horas en el agua y información muy valiosa de los equipos grandes
Entonces, claramente ellos van con ventaja, pero nosotros vamos ahí un poco por detrás a dar la sorpresa y pelear en el agua al máximo. Nuestro sueño es estar en la Copa América algún día porque hemos crecido viéndola. Y yo, en mi caso personalmente, que mi padre ha sido regatista de Copa América toda su vida, pues me he criado viajando a donde él iba de competición y viendo cómo él hacía esto. Entonces, ojalá algún día poder ser tan bueno como él y este es el camino hacia ello. Doncs amb el debut avui a competició a la Copa Amèrica d'aquest jove equip que s'ha entrenat a Sitges, arribem al punt final d'aquest repàs informatiu. Arriba de seguida el Blau Esports. D'entre diversos temes d'actualitat també tindrà protagonisme l'aigua. Perquè a Sitges s'ha celebrat amb una setantena de participants la tercera Copa Catalana de Caiac de Mar, una prova que tanca la Lliga Catalana d'aquesta temporada. Hi havia dos recorreguts, el llarg i el curt, a un mateix circuit marítim que tenia com a punt de sortida la platja del Sallarot de Sitges. I de seguida coneixerem més detalls d'aquesta prova amb els companys al Blau Esports. Nosaltres tanquem, els esperem demà amb més actualitat a Canal Blau. Que vagi molt bé.